Crec que és molt important plantejar, no, el debat sobre el turisme en relació també a les lògiques capitalistes que tenen avui, evidentment, una projecció a les nostres ciutats. No? Jo sempre poso el mateix exemple. El conflicte capital-vida avui es juga en l'urbà, en l'espai urbà. I per tant les dinàmiques del neoliberalisme, no, i de tots els interessos, no, a nivell internacional, avui s'estan concretant en l'espai de les nostres ciutats, els processos de turistificació i els processos de gentrificació. Però per mi hi ha un pecat original, no, que és pensar en el curtplacisme. Fins i tot el capital li interessa pensar a llarg termini. No? És a dir, jo des d'una defensa molt diferent de qui ha de guanyar en aquest conflicte capital-vida, no? Crec que la vida ha de guanyar el capital en aquest sentit, però entenem fins i tot els interessos del capital. Jo crec que la història ens demostra històricament, no? Des de fa molts anys, que pensar en el curtplacisme acaba perjudicant fins i tot el propi capital. No? Evidentment, sempre se reinventa i busca noves formes, però la crisi econòmica immobiliària sobre l'habitatge que vam viure a partir del 2007 ens ha ensenyat moltes coses, i prèviament també. Per tant, crec que com a societat tothom ha de fer aquesta reflexió de hi ha elements de sentit comú en el que pots trobar un equilibri o no trobar-lo, i en el moment que no el trobes les posicions també, no, es mouen, i hi ha, jo crec que el que ha passat a Grècia, el que ha passat en determinats llocs, també ens demostren que la gent reacciona i que la gent, fins i tot aquí, a l'estat espanyol, a Catalunya, és a dir, les situacions, els governs del canvi són precisament un efecte directe i clar de que la gent vol recuperar les regnes i el govern, no, de les seves vides, i no accepta que siguin unes lògiques internacionals capitalistes que acabin determinant com hem de viure i de quina manera. Evidentment, tota la vida són interessos, no? I la ciutat és conflicte, perquè la ciutat s'hi donen interessos com, no, com contradictoris, però l'objectiu és buscar aquells mínims que ens acabin a tots també posant en el mateix full de ruta, no, de treball, per garantir en definitiva que Barcelona continuï sent Barcelona. Hi ha una primera dimensió que és, bueno, estem parlant de molta ocupació, però alhora uns nivells salarials molt baixos. A la ciutat de Barcelona, per exemple, quan mires a la mitjana de salaris que s'estan cobrant als diferents sectors d'activitat, l'hostaleria és el que té els sous més baixos. Per tant, un lloc com Barcelona, que depèn tant de l'activitat turística, amb la importància que té com a sector, com a conjunt d'activitats, no té molt sentit que tingui aquest tipus de retribució. Aquesta és una primera dimensió que hauríem de posar en discussió. Què és el que està passant? Per una banda, ens trobem una degradació en les condicions contractuals. És a dir, anem perdent feina fixa o fixa discontínua, que té a veure amb aquest tipus de contractes que es feien, sobretot a llocs on tenen estacionalitats molt marcades i el que dona garantia a la treballadora o al treballador que l'any que ve, quan comenci la temporada, tornaran a fer aquesta feina, i a la mateixa empresa li dona garantia de que tindrà aquell treballador. Però més enllà d'això, és a dir, d'aquestes feines amb una certa estabilitat de contractes fixos o fixes discontínues, arrel de la crisi i de la reforma laboral de l'any 2012, la reforma que fa el govern del Partit Popular amb el suport, entre altres, de Convergència i Unió, el que provoca és un procés de segmentació cada vegada més accentuat. És a dir, cada vegada una part més important de la plantilla passa a treballar amb contractes a temps parcials, contractes eventuals, treballadores externalitzades, és a dir, que deixen de treballar per aquella empresa on estan contractades o estaven contractades fins ara i passen a treballar una tercera empresa a la qual aplica un conveni propi o un conveni d'un sector diferent, d'inferior categoria, i poden arribar fins a cobrar un 40% menys del sou que estaven cobrant abans amb el conveni d'hostaleria. Jo no et puc parlar del turisme en general, sinó que et puc parlar de quin treball genera l'activitat turística en general. Fins i tot, des del meu punt de vista gremi d'hotels de Barcelona, et puc dir que quan parlen de sous de l'hostaleria has de dividir, has de diferenciar molt clarament què és restauració i què és hoteleria. Perquè fa molt pocs dies estàvem mirant estadístiques de l'INE i ens sortia que l'hostaleria té un salari mitjà de pràcticament 15.000 euros l'any. A la que vam demanar aquesta dada desglossada, ens anàvem a 13.000 de la restauració i pràcticament a 24.500 en l'hoteleria. Per tant, primera divisió aquesta. Segona divisió que et puc dir jo des de Barcelona. Dius que a vegades es parla de que
genera poc el treball de l'hostaleria, no? A Barcelona tenim una ocupació mitjana del 81%. Per tant, això vol dir que tenim una ocupació molt, molt, molt estable durant l'any i que el treball que nosaltres generem no són treballs temporals, no són gent de temporada que ve al mes de maig i marxa al mes d'octubre, sinó que, en general, precisament el nostre abril i maig i el nostre setembre i octubre són mesos amb més ocupació, o sigui, són mesos de més valor per nosaltres, fins i tot, que el juliol i l'agost. Hi ha una idea clau que hauríem de tenir en compte, que és el del retorn social. És a dir, quan analitzem un conjunt d'activitats com el turisme, hauríem de tenir molt present quin és el nivell de recuperació que en fem a aquella societat on s'està produint aquesta activitat que ens generi benestar. I aquests mecanismes de retorn social passen per moltes vies. Un evident és que la gent que hi treballa pugui viure en bones condicions. I el fet que pugui viure en bones condicions és que ha de tenir salaris dignes que li permetin viure i, per tant, que li permetin pagar uns impostos que aniran després a contribuir a un benestar global, o sigui, amb aquestes estructures de via impostos i via estat que tenim de certes mecanismes de solidaritat. És a dir, si tens un treballador que està cobrant una misèria i que està contribuint a una misèria, difícilment la seva aportació pot ser gaire destacada. Llavors aquest és un mecanisme que hem de tenir en compte, però alhora pel propi consum que farà aquesta persona. L'altre té a veure amb la fiscalitat. És a dir, hi ha un element clau, que és que qualsevol activitat econòmica ha de tenir uns nivells fiscals importants. I, per tant, aquesta fiscalitat ha de retornar en el benefici de la ciutat. En aquests moments tenim un problema a Barcelona que s'està pensant molt en termes de taxa turística molt associada a la promoció, com amb una lògica de les polítiques turístiques que ja ens estan quedant molt desfasades, que eren la de la promoció. Nosaltres ja no tenim un problema de que haguem de seguir promoció i promoció. El problema que tenim és com gestionem els efectes que ha tingut aquesta sobrepromoció que hem fet. I, per tant, la fiscalitat que estem introduint en el sector turístic i que hauria de ser molt més elevada, hauria d'anar no només a compensar els efectes negatius que es produeixen, aquelles externalitats negatives que acaba tenint la pròpia activitat, sinó a reequilibrar l'economia del nostre territori. En tot cas, de la taxa tinc una experiència personal perquè en un pla estratègic de turisme jo precisament la vaig plantejar en el 2010 i alguns en concret defensaven que no havia dret una taxa sinó que hi havia una participació en els ingressos a través de l'IVA, etc. Bueno, jo crec que la tesi d'aquella estava molt bé, no va prosperar com és conegut i al mateix temps la Generalitat va generar en el seu moment per llei un impost, no és una taxa, és un impost el que hi ha realment, del qual en aquest moment, després de l'última modificació que hi ha hagut en l'últim tràmit del Parlament de Catalunya, la Generalitat del que es recapta es queda el 50% i el 50% s'ha de retornar o retornar als ajuntaments. Ajuntaments, consells comarcals, bueno, aquí hi ha tots uns matisos, etc. I el que planteja la llei és que es destini fonamentalment amb el tema de la promoció. Aquest és l'acord que em sembla que en el 2012 o 13 el col·lectiu dels diferents operadors hotelers arriben a l'aleshores president de la Generalitat. Sí, actualment, i això és una decisió de l'Ajuntament de Barcelona, jo crec que tindria molt de sentit, i més en Barcelona, que Barcelona ingressés el 100% de la taxa turística. Això per mi és evident i aquí crec que, ja, bueno, que la Generalitat s'equivoca quan diu que no ha de ser així. Més enllà d'això, amb els diners que ingressem sí que redistribueixen més, o sigui, sí que ingressem més els districtes que tenim més pressió que els que no tenen d'aquesta taxa. Dit això, evidentment aquesta taxa a més hem de poder fer-la servir per revertir efectes negatius. I aquí hi ha una trampa, bueno, hi ha un element que no és menor, que és que la llei de turisme de la Generalitat diu que la taxa s'ha d'invertir en promoció turística. La marca Barcelona, òbviament, és un aspecte que no pot quedar fora quan estàs mirant de fer discurs veïnal sobre indústria turística. Un dels principals mals de tot plegat està molt lligat a la marca Barcelona i al nefast Consorci Público-Privat Turisme de Barcelona,
que és un ens que, per molt que sigui públic-privat, hauria de respondre a interès públic i, en realitat, és una màquina de promocionar, és una màquina de xuclar diners públics i portar-los a la promoció de negocis privats. En aquest sentit, i com un dels principals responsables de la marca Barcelona, nosaltres advoquem clarament per la desaparició del Consorci Turisme de Barcelona i la seva substitució per una agència pública de control del turisme, de gestió i control del turisme. Jo crec que estem assistint també, i la crisi econòmica jo crec que ho ha afavorit, és a dir, molta gent en situacions de dificultat ha vist el llogar el seu apartament o el seu pis com una oportunitat ja d'uns ingressos extra, i això és una realitat, i per tant, i no solament a Barcelona, és que és un fenomen mundial, i per tant, una altra cosa és la fiscalitat, i per tant, a mi em sembla absolutament legítim que en Joan, l'Antònia, o qui sigui, tingui un ingrés, però jo l'únic que dic és que això ha d'anar complementat amb els ingressos que siguin X, en la corresponent declaració de renta, punto. Si és una persona jurídica, física, o si és jurídica a través de l'impost de societats, cap problema. Però també, i especialment, i amb més èmfasis, les plataformes que es dediquen a això. A on tributen i què tributen? Perquè no és el mateix tributar aquí que tributar en algun altre territori que té un règim fiscal més flexible, per dir-ho de forma suau. Des del punt de vista del consumidor, també el rol del consumidor està canviant en l'àmbit de l'economia col·laborativa. També hi ha un canvi de rols absolutament històric. Si tradicionalment el consumidor tenia un rol passiu de client, a través d'aquestes plataformes P2P i a través de l'economia col·laborativa, el rol és intercanviable amb moltíssima més flexibilitat. L'antic client esdevé també prestador de serveis i pot intercanviar-ho en un àmbit de comunitat virtual d'usuaris. Per tant, veiem l'emergència del que en Jeremy Rifkin va definir com a prosumidor. L'emergència d'un consumidor més rica, un perfil més ric, més ampli i més àgil a partir de les noves tecnologies. Doncs la veritat és que no puc fer una definició d'economies col·laboratives, perquè és un concepte, jo crec que és un concepte que té més de màrqueting que de relacions socials al darrere. Al final, històricament, parlem del 2013, cuidao, és un concepte que s'ha desenvolupat, perdó, 2011 o així, s'ha desenvolupat per fer referència a l'ús de les plataformes virtuals per posar d'acord dues persones per dotar-se d'un servei. Ja sigui una compra-venda, etc. Però hi havia aquest meme de que així reduiríem el consum i reduiríem la producció de béns, perquè el que l'important ja no era la propietat, sinó l'ús que se'n fa. Però aquí cau pel seu propi pes que qui té la propietat del bé acaba sent el beneficiari de tot aquest tinglado que s'ha muntat al voltant. En aquest sentit, però, sí que és veritat que en l'aspecte, per exemple, més virtual, sí que tot el tema del software lliure, dels procomuns, etc., sí que hi ha una reflexió que s'està fent aquí a l'Ajuntament darrere de com podem incentivar aquestes pràctiques, que es basen sobretot en rendes de treball basades en el procomú, és a dir, alimentar el procomú a través del teu treball i beneficiar-te del treball dels altres, però sempre amb el retorn, mai apropiant-te de la propietat, que és el gran debat que crec que hem de tenir, intentant com poder transposar tot això en altres àrees. I de fet tenim un grup de treball molt interessant on nosaltres hem estat, diguem, la prova de laboratori, malauradament amb molt poc èxit, perquè el que estem veient és que les grans companyies, els unicorns aquests que existeixen avui, Airbnb i Uber, s'han apropiat del terme i l'estan usant a la seva voluntat i pels seus interessos, que són els interessos de molts. Segurament aquí sí que hem multiplicat els interessos i és la gran fita de l'economia col·laborativa, que ja no és una empresa i un interès de l'empresari, sinó que han posat l'interès a molta gent, però que al final és un interès per tenir un benefici privatiu, no comú. Y tanto que producimos. ¿Por qué? Porque lo que te he explicado antes, nosotros lo que hacemos es autoemplearnos.
Somos microempresas dentro de nuestro núcleo y lo que estamos haciendo es conseguir un trabajo donde fuera no lo encontramos. Imagínate si es productivo. Si esto no pudiéramos hacerlo y no lo estuviéramos haciendo, ¿sabes qué estaría pasando? Todas estas personas estarían tirando de las ayudas estatales. ¿Es productivo? ¿Tú sabes que en 20 años el 47% de la población en edad de trabajar y de producir en empresas o microempresas, pymes o multinacionales va a estar sin un empleo como el que ahora mismo entendemos? Es productivo. Lo que pasa es que todavía no estamos acostumbrados a que las personas trabajemos de esta forma. Pero la misma persona que alquila una habitación en su casa puede alquilar su coche cuando no lo está utilizando, puede elaborar artesanía en su casa y venderlo a través de Etsy o cualquier otra plataforma en la que tú vendes, y es la economía colaborativa, es el ciudadano productor. Al final, hasta que no entendemos cuál es la figura del ciudadano productor, no vamos a entender todo lo que está detrás. Bueno, la idea de ciudadano productor me sería muy difícil profundizar porque no la entiendo, en la medida de que, digamos, ciudadanos productores, para bien o para mal, somos todos en un contexto capitalista desde hace muchísimo tiempo. La idea de las experiencias me parece muy interesante, sobre todo porque tiene mucho que ver con el desarrollo del turismo contemporáneo. Digamos, el turismo, como toda industria global en el capitalismo avanzado, necesita reformularse permanentemente. Digamos, no se puede quedar enquilosado. Como cualquier empresa, digamos, que a nivel global necesite seguir expandiendo, o sea, el capitalismo en sí, digamos, el turismo es el rostro sonriente del nuevo capitalismo. Por eso es tan importante el turismo, porque explica muchas cosas sobre el desarrollo económico de las sociedades en estos tiempos y necesita permanentemente tener nuevos recursos que vender. Lo que yo recuerdo de los artículos de Qualieri es que Qualieri se ha dedicado a desmontar toda una serie de argumentos que servían para defender, servían, por ejemplo, a páginas web como Airbnb para defender sus supuestos beneficios en la ciudad de Barcelona. Diría el tema de la distribución espacial. Siempre hay desde los empresarios un mensaje de que los pisos turísticos es una actividad económica que se redistribuye en la ciudad, y eso no es cierto, hay mapas que lo demuestran esto. Y también el hecho de que sea una economía de personas, una economía familiar, cuando muchas veces, pero no solo los artículos académicos, también algunas acciones de denuncia han demostrado que muchas veces detrás hay empresarios que tienen varios pisos que gestionan.